ho dèiem al principi, és un bon moment per aprendre a tenir cura de nosaltres mateixos i nosaltres aquí al programa El Té de Tot tenim una experta en la matèria que ens pot ajudar, per això l'hem convidat, és la Judit Cabarol, psicoterapeuta corporal, benvinguda. Hola. Gràcies per ser aquí un cop més. He fet una mica jo la introducció, però entenc que tu sabràs explicar exactament millor què és el que aprendrem avui amb el que ens explicaràs. Ho dèiem, una mica cuidar-nos a nosaltres mateixos, com complementaries aquesta definició? Val, jo diguéssim ho afegiria que el que treballarem avui, en el que ens enfocarem avui, és en el tema de l'autosuport, que és aquesta capacitat que com a éssers humans tenim de cooperar amb nosaltres mateixes, d'ajudar-nos a nosaltres mateixes i de tenir pendents, identificar i donar resposta a les nostres pròpies necessitats. D'acord. De fet, l'últim cop que vas venir vam parlar de les queixes, Sí. que seria una mica com just el contrari, entenc, no? Que seria el no ajudar-nos a nosaltres mateixos és el anar-nos posant, escolta, això. Ara aprendrem, un cop sabem que les queixes les hem d'eliminar i hem tingut tot aquest mes per aprendre a eliminar-les, anem un pas més enllà, no? A veure com ens podem reforçar positivament. Exactament, seria com escoltar en lloc de la veu autocrítica, escoltar la nostra veu amiga interna. Perquè tots tenim una veu amiga, el que passa que hi haurà qui la tingui potser més silenciada i qui hagi anat treballant, entenc. Bueno, exacte, si més no, que és que tenim un hàbit tan gran d'escoltar la nostra veu autocrítica que de vegades aquesta veu amiga passa, clar, sa veu solapada per aquesta veu que només jutja i que ens renya, no? Llavors el que avui us oferiré també és alguna tècnica per connectar amb aquesta veu amiga. De fet, ens posarà fins i tot exemples pràctics que des d'aquí seran com els deures que posem als espectadors per aquest mes fins a la següent lliçó. Una mica quins serien els beneficis de posar en pràctica tot això, de començar a cuidar-nos a nosaltres mateixos? Bueno, d'entrada és com desenvolupar aquesta capacitat de donar-nos suport a nosaltres mateixes, el que ens permet és poder retrobar el nostre centre sempre que alguna situació en la vida, difícil o dolorosa, ens desequilibra. Llavors és com trobar la nostra pròpia capacitat de tornar a centrar-nos, de tornar a trobar el nostre equilibri. I de com donar-nos suport, donar-nos ànim i donar-nos consol sense necessitat d'anar-lo a buscar sempre fora, o no només anar-lo a buscar fora. Que nosaltres també ens puguem valdre per això, perquè no podem dependre sempre d'altres persones, no? Hem de ser capaços. De fet, jo no sé si des de casa de la gent o en general tenim consciència de com podem arribar a influenciar-nos nosaltres mateixos. Ara tu em diràs si és veritat o no, però jo he llegit i he vist en diversos llocs que fins i tot si tu vas a una entrevista de feina o el que sigui, si tu saps autoanimar, el resultat material i real acaba sent millor. Diuen, si tu prèviament et fas una feina de dir és que ho faràs bé, i aquesta tonteria, moltes cometes de tu mateixa llançar-te els piropos, les floretes que diríem en català, que resulta que realment és un resultat factible, és a dir, que l'altra persona nota que tu arribes allà. No? De fet et diré que fa un parell de minuts jo aquí fora esperant entrar he hagut de centrar-me a mi mateixa perquè clar, vinc, és un directe, no? Vull dir, sempre arriba amb una mica de nervis. El màxim de tu. Exactament, llavors com per estar enfocada, centrada, per no perdre'm també una miqueta en les meves pròpies inseguretats, que també les tinc. Tothom les té, qui digui que no és un error, perquè vol dir que no les reconeix i per tant no les podrà treballar, no? Llavors jo he hagut de practicar una miqueta el que vinc a proposar-vos avui, que és aquest, no centrar-me, sinó que ho anem a aprendre a poc a poc. Exactament. Vull deixar clar també, vull dir que és important ressaltar que quan porto aquest tema no estic negant que necessitem, diguéssim, els altres, no? I la relació i la interdependència entre nosaltres, que això és el que també ens fa viure la vida, exactament, ens fa éssers humans i ens fa també viure la vida amb més satisfacció i plenitud. Exacte, i tampoc volem dir que aquí, depèn de quin problema, el puguem solucionar simplement amb una autocura o amb un autosuport, no? És a dir, que hi ha qui necessitarà professionals, però qui no, en la nostra quotidianitat més senzilla, seria on podríem aplicar tot això. Sí, de fet tots tenim aquesta veu amiga, tenim aquesta capacitat de sostenir-nos, tot i que de vegades necessitem també de l'altre. Un reforç. Llavors això és important i a partir d'aquí també entendre que
si nosaltres desenvolupem la nostra capacitat d'autosostenir-nos, també tindrem menys tendència a quedar atrapades en relacions de dependència. Importantíssim, importantíssim. Tant si són laborals o emocionals o de parella, o quedar atrapades també en determinades addiccions. Llavors, també evitarem, diguéssim, on serà més difícil caure una mica també en la tendència de quedar massa influenciades per les opinions dels altres. Això avui en dia és molt important, tot aquest món xarxes, influencers, clar, al final un influencer és algú que t'influencia, no? El qui acceptes que t'influenci. Però cal que treballem el nostre jo per saber si volem rebre aquella influència perquè ho triem o perquè som influenciables. Exacte, de fet les opinions i els consells dels altres són importants i està bé tenir-les en compte. Ara bé, també està bé que ens preguntem si aquestes opinions ens estan influenciant en excés i ens estan fent perdre també la nostra autenticitat. Clar, i el nostre punt de vista, que al final també acaba sent el més realista. Bueno, és el nostre. Clar, perquè nosaltres coneixem totes les condicions i tot el que afecta i tot el que hi ha al voltant d'aquella qüestió concreta, no? Llavors, és important que sapiguem escoltar la nostra veu i després ja triem si li fem cas o no, si sumem el punt de vista que ens dona l'amic i no sé què. Clar, si ja no tens aquesta veu o no la tens ni en compte ni la vols escoltar, malament. Llavors, o sigui que aquest autosuport del que estem parlant avui significa que ens puguem donar en un moment donat consol davant d'una pèrdua i que alhora puguem sostenir de manera assertiva una opinió en un debat. Que bé! Molt bé, Judit. Llavors, comencem amb la pràctica. Em sembla genial. Endavant, sí, va. Comencem amb la pràctica. Una manera de connectar amb aquest suport intern el podríem practicar, per exemple, assegudes, en una postura còmoda, a casa, tancant els ulls, respirant profundament i portant la mirada cap a l'interior i deixant que es vagi conformant, que vagi sorgint una imatge que per nosaltres ressoni amb la idea del suport. D'acord, és a dir, pensar en alguna persona, per exemple, o com? Seria més aviat deixar que aquesta imatge emergeixi, tipus, pot ser que aparegui, què és per tu, amb què identifiques un suport? És una columna. Amb què identifiquem nosaltres el suport. Perquè ara, és que més que res, jo estava buscant i no sabia respondre. I si és una persona, però com és una cosa interna, potser deixa que t'arribi més una imatge d'algun element de la natura. Un arbre, una muntanya, el mar. El mar és el meu. No, el mar és el meu. El mar sempre m'ha donat pau, força, quan estic davant del mar reflexiono. Però fins que no m'he callat i ho he pensat no m'ha vingut, és que tu m'has dit i dic, ai, no sé què dir. És difícil que sorgeixi així, diguéssim, t'has de donar temps, xerrant i en un nivell mental. És com baixes el cos, respires, estàs en tu, pum, i t'arriba la imatge. El mar. I quan t'arriba la imatge, reprodueix-la de manera ben vívida. Dóna-li color, dóna-li textura, dóna-li olor. En el cas del mar? Exactament. Deixa que es mostri aquesta imatge plenament dins teu i quan la tinguis ja més nítida, deixa't sentir en quina part del teu cos notes amb més claretat aquesta imatge. Doncs jo, en concret, jo et vaig dir en el meu cas, crec que al ser el mar la noto, i soc de Poble de Mar, la noto al nas, pel que és l'olor característica, però a la pell també, perquè quan estàs al costat del mar la pell la tens una mica salada, una mica d'aquesta humitat enganxosa, i a mi això és el que ho tinc claríssim, Doncs seria, en aquest cas, donar-te uns minuts per sentir la presència d'aquest mar en la teva pell, en el teu nas. Si és en qualsevol altra part del cos, doncs també te la deixes notar, fins i tot podries col·locar les teves mans en aquesta part del teu cos per afiançar aquesta imatge d'autosuport, de fortalesa interna, de pau, d'estar bé. Aquesta imatge m'acompanya. Puc accedir a aquesta imatge quan perdo el meu centre, quan alguna cosa em desestabilitza, torno aquí. Molt bona. Jo he de tornar al mar quan algú em falla. He de tornar al mar quan algú em falla. Ai, que bo. I això que ho estem fent aquí, en un programa en directe, que no estic a casa, amb la meva musiqueta relaxant, que encara fluiria més, Llavors ja, clar, imagina, però fixa't que tampoc
és necessari... És veritat, perquè també hem de ser capaços de recrear aquesta imatge, perquè pot ser que ho necessitem en un moment d'estrès o d'angoixa, de dir, un moment, recentrem-nos, no? De fet, jo aquí fora, no? Aquí fora, abans d'entrar a plató, havia de ser un moment de col·locar el meu cos, de respirar, d'anar connectant jo amb la meva imatge, potser més un arbre, una muntanya, que a mi em dona molta arrel, molta... Clar, potser al principi hauríem de fer-ho sols, per qui no en sabi, no? I trobes la teva imatge, i després ja, com que acabes tenint la capacitat de retrobar aquella imatge que sol i amb temps has trobat, i fer que et vingui en el context en què ho necessitis, que és això, que potser estàs a punt d'entrar a una entrevista de feina, en un programa o el que sigui. Molt bon exercici. Aquesta seria la primera pràctica. Aquesta seria la primera pràctica. Fàcil i barata, eh? Exactament. Fàcil i barata. Segona, mira, la segona té més a veure amb contactar amb aquesta veu amiga, i per fer-ho podem situar-nos internament també en una postura còmoda, respirant tranquil·lament, mirada cap endins, i podríem situar-nos en una situació que ens resulti conflictiva, amb un tema que estigui pendent de resoldre, que pot ser familiar, laboral, de qualsevol tipus, i que ens puguem veure davant d'aquest tema sense resoldre o que ens genera dificultats, i puguem donar espai a que es desperti aquesta veu interna amiga que pugui aconsellar-nos sobre aquesta qüestió. Llavors, què pot passar? Que aquesta veu amiga es confongui amb el que dèiem abans, que és amb la veu autocrítica, que també ens aconsella, però que ens aconsella des d'un altre lloc. No té tant tacte, a vegades, no? Sí. És més dureta. És una mica més dura. De fet, està bé que ho diguis, que és més dura, perquè una manera de poder identificar quina de les dues veus ens està parlant és veure amb quin to ens està parlant. D'acord. Si ens parla amb una certa duresa, recriminant-nos alguna cosa o amb un to més ressentit, aquesta no és la veu que busquem. Ens estem confonent, exacte. La veu amiga d'aquesta millor amiga interna, d'aquest millor amic intern, és una veu que es dirigeix a nosaltres de manera molt amorosa, amb tendresa, amb empatia. És una veu que ens dona ànims, és una veu que ens fa arribar idees creatives i noves, exacte, per poder fer front a aquesta situació. D'acord. Per tant, hem de buscar fins que trobem aquest to amable i haguem estat capaços de traspassar el límit del crític, diguem. És com a l'altre dir-li, calla, que no és de tu. Que no em deixes escoltar la bona. No és de tu. A qui pregunto, i deixar que surti, quan ja sorgeix aquesta veu amb tendresa i amb amor, que comença a parlar-nos des d'aquesta constructivitat, des d'aquest positivisme, comprensió, empatia, llavors escoltem atentament aquesta veu. Que al final nosaltres som qui més empàtics podem ser amb un mateix. Llavors és una pena que ho desaprofitem. Per tant, segon exercici, trobar l'empatia amb un mateix, diguem. Exacte, i des d'aquesta veu harmoniosa i amorosa, escoltar quin consell ens arriba des d'allà. Què faria aquesta millor amiga si es trobés en aquesta situació? Què faria aquesta part de nosaltres per ser creativa davant d'aquesta situació que ens genera dificultats? Pot ser que aquesta resposta sigui diferent a la que t'estava donant la veu crítica. Probablement sigui diferent i probablement sigui una resposta que tampoc, que no teníem prevista i que no ens esperàvem, o sigui que també deixem-nos sorprendre pel que ens diu aquesta veu. Estiguem oberts, ment oberta. Sí. Sé que em portaràs encara un altre exercici, ens queda poc temps, però no vull que marxis sense explicar-nos-ho. Doncs aquesta última dinàmica torna a tenir a veure molt amb el cos i seria com d'alguna manera donar-li una traducció corporal al nostre suport intern, al nostre autosuport. I això seria, des de casa ho podeu fer drets, ho podeu fer dempeus, nosaltres ho podem fer assegudes, i seria situar els peus en contacte amb la terra, això és important, perquè descalçar-nos. Així amb les sabates també està bé, però sí que hi hagi contacte i sentir des dels peus les arrels que es submergeixen en la terra, unes arrels profundes que entren en contacte amb tots els substrats de la terra, des d'aquí ens arrelem. I d'altra banda anem a visualitzar un fil invisible que ens tiba de la columna i de la coroneta cap amunt, i una cremallera, una cremallera imaginària que comença a pujar per tot el tronc.
Llavors, seguint la nostra respiració, anem a pressionar amb els peus cap a la terra, pressiona amb els peus, això li dona molta presència a les teves cames, fa que la musculatura s'activi, la musculatura de les teves cames, i pujant mica en mica aquesta cremallera fem que tota la musculatura del tronc es vagi activant també. Llavors, des d'aquesta activació respirada, no vol dir tensió incontrolada, vol dir respiro i activo, començo a sentir la meva presència corporal plena de força, de vida, d'energia. Em sento corporalment present i deixo que aquesta presència corporal sigui la traducció corporal del que és el meu autosuport. Si necessito tornar a trobar el meu centre en aquesta vida perquè l'he perdut, m'arrelo a la terra, m'enlairo cap al cel, sento l'activació dels meus músculs i des del cos torno a trobar-me. Torno a trobar-me en mi. I qui ara no ho estigui entenent ho hauria de fer, perquè llavors quan estigui en aquesta situació trobarà que li reapareix que es torna a retrobar, com dius tu, havent entrat en contacte amb la terra una mica i amb un mateix, amb els músculs, el cos, etc. De fet, el nostre cos és el nostre primer suport en aquesta terra, en aquesta vida. Llavors, connectar amb el nostre cos, cuidar-lo, mimar-lo, enfortir-lo, flexibilitzar-lo, farà que el nostre cos ens ajudi a ser més adaptables, més flexibles, més assertives davant dels temps que corren ara, també. Clar, que la vida ens posa en situacions que Déu-n'hi-do. Sí. D'acord? Doncs amb aquests 3 consells, diguem que podem anar una mica més tranquils, o almenys donar més de nosaltres, cap a nosaltres, en situacions complicades com per exemple el que pot ser viure una pandèmia, que cada 2 per 3 et pots trobar que t'ha donat positiu un amic per qui pateixes, que estàs en dubte i has vist alguna persona que estimes i ai, si dono positiu, doncs és més necessari que mai. Així que, Judit, gràcies un cop més per venir-nos a explicar. Ho dèiem, ara donem un mes per aprendre-ho i interioritzar-ho, i llavors et tornarem a convidar com més tradició ja perquè ens portis la següent lliçó. Per portar més feina. Més feina a fer, feina bonica, exacte, que val la pena, senzilla. I és això, és que és senzill, tampoc posem, perquè a vegades si poses molta complicació, ai, fa mandra, però això és que si t'avorreixes ja saps què fer. Exacte, si t'avorreixes vés a trobar, vés a trobar el teu... Si tens aquests minuts, ai, ara no tinc res, doncs vinga, ja ho saps. Vés a trobar el teu centre, exacte. Molt bé, doncs res, me diuen ja per aquí que ens hem quedat sense temps, ha valgut la pena, per això merci, Judit, i fins la pròxima, i res, fem una petita pausa de publicitat i tornem de seguida.